Pues, en el compromís que tenien de fer l'entrega de tots els premis. Bravo! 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 Ahora al final s'acaben humitos. Bueno, pues anem a fer entrega dels premis que teníem pendents des del mig any i primer que res anem a fer entrega del fin de setmana d'oració perbolària que li vaig ir el 15 de juliol a José Sánchez, pel festeig que l'ha venut Vicente Soriano. Bravo! La deslega la germana José Sánchez. Va ser sortejat el dia 1 d'agost, un premi de 1.000 euros en metàl·lic venut per la festera Marta Moreno, li vaig ir a Eli Escribano. Fort aplaudiment! Marta! Carla i Marta, doneu el premi. Bravo! Pero el cartó, diners no! Sabrina! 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 Saluda a la cámara! A veure, següent premi. El 15 d'agost van sortejar 2 tiquets per al sopar de gala del dia de la foguera. Yo. L'agraciat ha sigut José Gómez Belda i la festera que l'ha venut Andrea Perales. La replega Andrea Perales, que l'agraciat no ha pogut vindre. Ja té 2 tiquets més. Cambia un juegues, cambia que se va echar atrás la tiene. Vale, va. Cambia esta cara. El sobre. ¿Y ahora que tiene el Vito, no? ¿Le tiran un Vito? Vito del nostre, patró del poble! Vito! Bueno, ja està, este era l'acte. Ens agradaria que haguera vingut molta més gent del poble, ja que convidem a cerveseta, misteleta, cacau, tramussos, i per fer ambient i donar festa al poble, ja que s'entén el poble de que realment estem donant els premis, que està donant-se, i que complim. Bravo! Bravo!